Comença la segona part del Bona nit, Pitiüses, el nostre temps de debat. Saludem ja el representant del Partit Popular, el senyor Chico Cardona. Què tal? Bona nit i benvingut. Molt bona nit. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. A més, és l'home de les finances de Sant Antoni. Vull dir que avui ens ve molt bé, després d'haver parlat de Sant Antoni amb el seu alcalde. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I ens acompanya també, en nom de Ciutadans, la seva coordinadora municipal, nova coordinadora municipal, que és la senyora Rosalía Moreno. Bona nit i benvinguda. Bona nit, gràcies. Caram, té vostè molt que coordinar, no? Si em permet. Tenim molt per fer i molt per treballar, sí. Sí, sí. Però bueno, amb il·lusió i amb vistes al futur i remuntar tota l'agrupació de Vila. És una situació revertible, la de Ciutadans, després de l'ensurt a nivell nacional que s'han endut? Clar que sí, que és reversible. Sí, sí. Nosaltres, els que creiem en el projecte de Ciutadans, pensem que sí, que és totalment reversible. La política és així, no? De vegades estàs arriba, de vegades baix, però bueno, jo crec que es té que fer una neteja, una reflexió, no?, del que ha passat, i bueno, ja s'està fent. I ja s'han tomat les primeres decisions i bueno, jo crec que sense dubte pues, remuntarem. El partit en l'àmbit nacional serà capaç de fer una autocrítica suficient com per plantejar-se un nou futur, un nou espai fins i tot, si m'apura? Bueno, jo crec que sí, que ho ha demostrat, no? que és capaç. Jo crec que sí, i que ho farà. Idò, molta sort, li desitgem. Pues gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. En nom de Podem, Gian Andrea Diterlizzi, què tal? Bona nit i benvingut. Molt bona nit, gràcies. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. I en nom del Partit Socialista ens torna a acompanyar, que li ha agafat gust amb això, el senyor Joan Maria Marge, que, com dèiem aquí fa algunes setmanes, havia passat a una segona fila, però que ara actualment doncs, forma part de l'executiva del Partit Socialista i té a bé... No el devem tractar tan malament en aquest programa perquè va repetint, no? Sí, sí, a més jo venc amb molt de gust, ja també m'han parlat que segurament me'n posaran nòmina, el qual sí. Això és un avantatge. I no oblidi d'exigir el seu lot nadalenc. Perquè si es despista, poder algunes altres mans se l'enduran. Perfecte, perfecte, això va bé. Bona nit, moltes gràcies per estar amb nosaltres. I gràcies a vosaltres. Bé, els demanaré, si vol ens quedem amb vostè, els demanaré unes primeres impressions al respecte de la conversa que hem tingut amb l'alcalde de Sant Antoni i la posada una mica doncs, en comú de tots els temes que afecten a la vila de Portmany. Vol començar vostè? Bueno, sí, puc començar jo. En Marcos Serra, l'alcalde, pues, ha parlat d'una sèrie de qüestions que en part tenc que dir que m'han preocupat alguna mica perquè crec que ha parlat de que quan s'ha parlat del pla estratègic ha vengut a dir que no s'havia fet res. Crec que s'ha pogut fer més del que s'ha fet, és veritat, però sí que s'ha fet res, es va posar en marxa, es va dotar d'un Consell Ciutadà per tractar tots aquests temes, hi va fer reunions amb els exalcaldes on se posaran d'acord amb aquest pla estratègic, s'han implicat altres institucions, el qual això és positiu, i crec que el que hi ha que fer ara és tirar endavant i posar tot això en marxa, que no és fàcil, que no és fàcil. Però jo crec que sí que es va fer molta feina. Per altra banda, s'ha parlat de l'adjudicació d'una sèrie de serveis que hi ha hagut a Sant Antoni la legislatura passada, que crec que hi ha que dir que es va fer una feina implacable per part de l'anterior alcalde, en Pep Sires, i l'equip de govern, que es van adjudicar una sèrie de serveis que feia anys i més anys que o bé estaven prorrogats o bé ja estaven caducats i ningú alcalde anterior es havia atrevit a fer-ho, com va ser el tema de l'aigua i el tema de la basura. També es va adjudicar el tema de l'enllumenat i és veritat que hi ha algunes empreses que amb algunes d'aquestes adjudicacions han recorregut, és veritat, però això és ben normal, perquè en contractes tan importants que s'hi presenten diverses empreses, només n'hi ha una que queda. Les altres, és lògic que busquin la fórmula per poder ser ells en vez de ser que s'ha adjudicat i busquen a través dels seus serveis jurídics totes les coses que puguen trobar i que puguen tornar enrere aquestes adjudicacions. Però crec que es va fer una feina implacable i es va tenir molt de valor en posar això damunt la taula i dur-ho endavant. Per altra banda, m'ha preocupat també que se digués que se serà més laxa en el tema de CEPAE.
tots sabem el tema de Sant Ramós d'Oest. Crec que això vol dir no reconèixer un problema que tenim endèmic a Sant Antoni des de fa molts anys i que per primera vegada a la legislatura passada s'ha intentat posar alguna mica de remei. Ell ha dit que seria més laxa, ha hagut de reconèixer que a través d'unes preguntes d'una periodista que hi havia un problema en el Oest, és evident, però precisament a SEPAE és una peça que pot ajudar que el problema del Oest en el tema de Sant Ramós se solucioni. Molt bé. I, una darrera cosa. Sí, voldria dir, no ha dit, i crec que Vera Set vol dir-ho, que el pacte quan va entrar a governar a Sant Antoni es va trobar un ajuntament que governava el Partit Popular en aquell moment, i en Xico era regidor i ho sap perfectament, que estava endeutat fins al coll. I en Marcos Serra i el nou equip de govern s'han trobat un ajuntament sanejat i en sous suficients per invertir, amb un pressupost aprovat on tenia, que no hi havia hagut cap pressupost mai tan elevat, 27 milions, i en 7 milions per inversions. I a més, fruit d'aquests contractes, crec que és de sedar d'aigua o no sé què, hi ha 12 milions per invertir a l'Ajuntament de Sant Antoni. Supos que en Xico no em desmentirà aquestes paraules. Tindrem per tant, d'escoltar-lo. Vera Set bo que això també hagués sortit en les declaracions d'en Marcos. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Iterlizzi, des de Podem. Sí. Jo estic d'acord amb el que acaba de dir, que hauria estat bo reconèixer la bona feina de l'equip anterior en molts aspectes, però tampoc li podem demanar la lluna. Jo ja estic content amb el fet que no s'hagi dedicat, com fa Vicent Marí, en canvi, en el Consell d'Eivissa, a criticar constantment el mal que s'ha fet en la legislatura anterior i, en canvi, hagi dit que ell prefereix mirar cap al futur i no mirar tant enrere. En aquest cas, probablement, entre altres raons, és efectivament perquè s'ha fet molta feina a Sant Antoni la legislatura passada. És ver que varen tenir una política de comunicació fatal, vamos, que estaven cada dia obrint notícies en negatiu, però probablement més per no haver sabut vendre o comunicar tot allò que estaven fent i que no s'havia fet mai en aquell municipi, que per real incapacitat pròpia. No? A nivell general, més enllà d'això, me pareix que ha dibuixat una política molt continuista amb la legislatura anterior. Pràcticament no hi ha cap novetat, no hi ha cap projecte nou il·lusionant. Tot el que es fa és rebaixar una mica el que es volia fer i s'havia posat en marxa la legislatura anterior, com és el control de Ramós, que fan la vida impossible a moltes famílies a l'Oestet des de fa dècades per la total inacció del Partit Popular. Històricament, rebaixar-la una mica, rebaixar una mica el pla estratègic i tot això, però sempre continuant, o sigui que no hi ha cap idea, cap novetat. I de fet és normal, perquè si un es mira els números d'aquest consistori, els números són els mateixos de la legislatura anterior. O sigui, el Partit Socialista ha anat aquesta volta amb reinicia i ha tingut el mateix número d'escons, sumant els de Podemos, que tenien PSOE i reinicia la legislatura anterior. L'únic canvi que hi ha hagut és que ha baixat una mica el PI i que, sobretot, el PI ha decidit canviar de bàndol. Deixar de recolzar el govern d'esquerra que hi havia la legislatura anterior per primera volta a l'estat de Sant Antoni. Això és molt important, perquè jo crec que quan hi ha tanta crítica ferotge contra un equip de govern que entra, és especialment virulent quan sempre ha governat el mateix partit. Es senten com els amos. I que si entra una força política nova, especialment com reinicia, que era una força, diguem, popular i sense història, les crítiques són ferotges, perquè és com si estiguessin ocupant un lloc que els toca amb ells de justícia, com si fos una justícia natural, cosa que evidentment és absurda. Repeteixo, els números de l'esquerra són els mateixos a Sant Antoni, per tant, la ciutadania votant no ha castigat en absolut l'equip de govern anterior. L'únic que ha canviat és que ha baixat molt el PI i, a més, ha decidit donar-li el govern al bloc de dretes en lloc de renovar el pacte d'esquerres. Per tant, en aquest sentit, em sembla normal que amb aquesta victòria pírrica
i sense cap tipus d'idea, l'únic que es dediqui a aquest govern, i ja ens va bé així, sigui dur endavant els projectes que han començat Reinicia i PSOE i que hauríem continuat i impulsat molt més Podemos i PSOE si haguéssim format govern aquesta legislatura. Molt bé. Senyora Moreno. Bueno, nosotros agradecer en primer lugar el trabajo que se hizo ante la situación de crisis que tuvo el Ayuntamiento de San Antonio con el CAP de Fibló. Agradecer sobre todo a nuestro concejal Chechu y a nuestra coordinadora, porque estuvieron desde el minuto número uno haciéndose cargo de la situación del polideportivo de Can Coix, de todo el desastre que ocurrió allí. Por otro lado, también reivindicar lo que ha dicho el alcalde de que, bueno, pues han solicitado muchas ayudas al Ejecutivo Autonómico, se han solicitado también ayudas a al Estado y otra serie de ayudas que se han solicitado que no tenían nada que ver con la situación esta de emergencia y que no se han recibido todavía. Pienso que hay que hacer un esfuerzo entre todos y conseguir que esas ayudas lleguen para el municipio de San Antonio. En breve, el invierno pasará rápido, hay muchos pinos que están en la situación que están, que pueden hacer derrumbar a otros pinos y luego con todo el tema de cuando se inicie el calor o venga la temporada de verano, todo eso tiene que estar ya recogido y luego hay gente que necesita ayudas para el desastre que se les causó en casas, en tejados, etc. Hay que apoyarnos todos en estos momentos y sobre todo la gente que ha prometido ayudas, como la señora Mergol, que vino y se hizo la foto y se hizo y que dijo que sí, que llegarían ayudas del Ejecutivo, a ver cuándo llegan, porque son necesarias y yo creo que hay que actuar cuanto antes. Vale. Señor Cardona. Bé, jo començaria contestant un poc en els comentaris dels meus companys de Bona nit Pitiuses. En primer lloc, el senyor Marí, meu paisà de Sant Rafel, que amb tanta experiència política ja. I sobre el tema del pla estratègic, nosaltres creiem que estava ben plantejat el pla estratègic, però després s'han comès una sèrie d'errors estratègics, perquè en un primer moment es va comptar amb la població, amb tots els partits polítics, es va buscar tots els apoyos i totes les ajudes necessaris, es va començar creient molt bé, però ja en un principi, quan es va començar a treballar, creiem que es van cometre una sèrie d'errors, com per exemple, ens varen buscar perquè els apoyàssim, ho varen fer des del primer moment, varen estar en l'equip de govern perquè això anés endavant, però, per exemple, quan es suposava que s'havia de fer una presentació pública, una roda de premsa, que tots els grups de l'Ajuntament de Sant Antoni apoyaven això i que ens posàvem en marxa, això ni siquiera es va arribar a fer. I després, el grup del Comitè Ciutadà ja des de molt pronta va començar a fer crítiques contra l'equip de govern perquè sí, es feien moltes reunions, se'ls escoltava i a més, però llavors no es plasmava en la feina que es venia fent, en les decisions que es venien prenent i creiem que això va fer que molta gent ja ràpidament vull que es abandonés el comitè, es deixen moltes baixes i d'alguna manera es desvirtués. A l'altra banda, sobre les adjudicacions, en Marcos crec que ho ha explicat molt bé. Es varen fer les adjudicacions, era necessari fer-les, també si hagués hagut un govern dels PPs que s'han fet, perquè era el moment, eren dos contractes bastant importants, però crec que l'equivocació, i nosaltres ho vàrem advertir molt en els plens i vàrem fer una crítica, una oposició molt forta en això, crec que l'error estava bastant en els seus assessors que va buscar l'Ajuntament, que van ser els mateixos per tots aquests contractes, que va ser PW Advisory Services, amb el senyor Juan Pablo de las Heras, que és una persona que estava imputat en el seu cas Lezo, en diversos casos de corrupció, i creiem que no era el moment que aquesta empresa, una empresa d'aquestes característiques, amb una persona en el seu encapçalament com ell, fos el que assessorés i el que dugués la paella pel mànec a l'hora d'adjudicar aquests contractes. Si parlàvem del West End, la CEPAE, crec que també en Marcos, el nostre alcalde, ha estat molt clar, parlàvem de laxitud en els horaris de terrasses, anàvem a estudiar-ho, anàvem a treballar amb això, perquè les mides imposades, i això va ser una mida imposada, això i altres aspectes dins la zona, les mides més imposades mai funcionen. I dona la sensació
de que l'anterior equip de govern l'únic que volia era carregar-se aquesta zona, fer que tots els negocis d'aquella zona tancassin. Volem tancar una zona turística com és el West? No, nosaltres no volem això. Nosaltres el que volem és que es reconverteixi, que es converteixi en una zona de qualitat, que tot el casc antic de Sant Antoni sigui una zona de qualitat i admirada per tots els turistes que venen i per resto de municipis. I per això fa falta un canvi radical. I no val només pues, les imposicions que es varen marcar en la CEPAI i en altres mides que es varen prendre, en retrasar expedients d'urbanisme perquè els empresaris pues, abandonassin finalment avorrits. No, creiem que aquestes no són les maneres. Si parlem de comptes, què va fer l'anterior equip de govern? Durant 4 anys es va estar posant medalles dient que gràcies a la seva gran gestió es havien sanejat els comptes de Sant Antoni. És així. Volen que els digui per què es van sanejar els comptes de Sant Antoni? Pues perquè l'any 2013 hi va haver una revisió catastral que es va augmentar d'una manera molt important, d'una manera exponencial, els valors de totes les vivendes de totes les zones urbanes de Sant Antoni. I això va ser el que va facilitar que gràcies a la recaudació passiva les comptes de Sant Antoni es sanejassin. I si aquest sanejament es va dur a terme, després de l'endeutament que hi va haver i la crisi econòmica, és perquè realment es podia fer i perquè en aquell moment ens podíem endeutar i es podien fer una sèrie d'inversions que es varen dur endavant i en cap altre moment Sant Antoni els ha viscut. Parlem d'inversions a Can Coix, parlem d'inversions a l'estació d'autobusos, parlem de centres socials, parlem d'un munt d'inversions que es feren en les èpoques que era alcalde Antoni Botja i era alcalde en Pepe Llucià, en Pepe Sala, d'acord? I va quedar endeutament i aquest endeutament s'ha sanejat perquè es podia sanejar, perquè hi havia la possibilitat i la llei en aquell moment ho permetia. La continuïtat, bueno, els diré que a pesar que hagués pogut fer inversió a l'anterior equip de govern, la seva inversió estrella va ser el nou retén de la policia local. Varen dur el pressupost del nou retén a 3 pressupostos diferents. 3. I ja han escoltat en Marcos abans. Encara està per acabar retent. Encara en la partida pressupostària de l'any 2020 hem hagut d'afegir una partida per acabar retent. No? Que venia d'un edifici que mos va cedir Sanitat, que era un centre metge, el va cedir i hi havia que fer una reforma interior, una reforma d'espais i la seva gran inversió dels 4 anys pues encara l'hem d'acabar nosaltres. Aquesta va ser la gran inversió. Altres temes. Pues, senyor Terlitzi m'ha parlat de la CEPAE, el pla estratègic també, bueno, crec que he contestat en els dos temes, pues, contestant al senyor Marí, amb aquests dos temes ja he contestat en el senyor Terlitzi. El tema de... Bé, una força política nova, molt criticada perquè es pensaven que era el seu lloc, doncs li diré. Ara estem tenint una crítica ferotge per part de la nostra oposició del PSOE. A tots els plens, una crítica brutal, violenta, amb atacs personals contra la meva persona, per exemple, o contra altres companys del PP. No sé qui és que faci l'oposició ferotge. Però per part del PSOE, dius vostè? Sí. Jo no som del PSOE, ni molt menys. Bueno, però has parlat del tema. Ja, no t'afectarà a tu, però has tret el tema. Bueno, però jo no me referia a l'oposició política, sinó a la crítica que va viure aquell govern a la premsa i a la televisió i tot això, als mitjans de comunicació. No per part de l'oposició. El normal de l'oposició és que critiqui dins del ple. Però d'allí a que es faci una història constant... Normalment hasta cert punt. Pot haver una oposició, diguem, leal, cortès, però quan es converteix en violenta i atacs personals... Doncs si són llibre de criminal, Partit Socialista, perquè els nostres regidors de Sant Antoni de Podemos, vostè podrà dir que no són així, veritat? No, bueno.
Bé, jo l'únic que volia fer ja un balanç sobre... Deixi'm per al·lusions al senyor Marge, vostès fan una crítica feroja als plets, al seu partit fa una crítica feroja als plets. No conec massa bé aquesta crítica tan feroja. Jo sé que hi ha alguna qüestió que afecta personalment en Xico i que sí que s'hi està damunt, i de fet això va començar la legislatura passada, i que crec que inclús el Partit Popular va estar d'acord en que s'investigués tot això. I ara que estan en el govern, crec que no ho estàu investigant. Crec que això no és ninguna crítica. Això és una mentida. Això és una feina de suposició. Això que acabes de dir ara és una mentida. Nosaltres som els primers que demanem que s'investigui. Estem a estar durant-te'n els jutjats perquè s'incendi, per mort de l'incendi, de jutjats. I fins que no reanudi el cas, no podem ni anar a favor ni en contra de que l'Ajuntament demani la investigació de la causa. Vale, Xico, m'apareix molt bé. Jo l'únic que sé... Que i nosaltres som els primers que estem interessats en això, i en cada ple hem de repetir el mateix tema. Jo no he entrat en aquest tema. Que nosaltres renunciem a presentar-nos a la causa, i és una mentida com una catedral. Bueno, et senti vale, aquí no, i que ho sàpiga tot ahir. Escolta, jo sí que m'agradaria que aclaríssim una mica als nostres espectadors de què estem parlant, perquè clar, no tothom està al corrent. Parlar de què estan parlant, li cedeix la paraula a en Xico, i que ho digui, que ho coneix de primera mà. Jo, al final, sé el que sé, però tu saps perfectament de què estan parlant. Hi havia una denúncia dels sindicats en la legislatura de na Pepita Gutiérrez, en su, que jo llavors era regidor de policia, per tema de la contratació dels uniformes. Hi va haver una denúncia dels sindicats, van anar a jutjat, i estan a jutjat, i segueix el seu procés. Va estar afectat per l'incendi de jutjats i està aturat. Ara el PSOE, en el ple de l'Ajuntament, mos acusa de que nosaltres hem renunciat a que l'Ajuntament es presenti en aquesta causa. Mentida. Bueno, I vostè, senyor Marí, ho acaba de dir, que mos negam. Pues no mos negam, som els primers interessats, però quan es reanudi la causa. En aquest moment està completament aturat. Jo no he tret aquest tema, jo sé que aquest tema està subjuís, està parat de moment per part de jutjats, això jo no ho he tret, ja sortirà el que tingui sortir, però jo crec que l'oposició té dret a demanar com està aquest tema. Ja. Té perfectament dret. No, jo és que sí, però hem arribat en els atacs personals sobre aquest tema. Bueno, jo no estic a l'Ajuntament, ja no se'm regidor. Ja toca línies vermelles, que solen dir. No discutiré això. No es preocupi, perquè el dia 2 de desembre ja obrin els jutjats i això ja... Bueno, jo també volia dir que jo... Xico, sent molt desmentit, però jo no he sentit cap queixa per part del comitè ciutadà amb aquest aspecte. No vol dir que tothom, puesto que hi ha no sé quantes persones, una vintena per lo menos, que hi hagi algú que no estigui d'acord amb el que s'està tractant. Però bueno, això és ben normal en una reunió. Una pregunta. Sí. Has assistit en el comitè ciutadà? No, jo no ho som. Vale. No ho som. Ja està contestat. No ho som. Les adjudicacions. Jo no conec aquesta empresa que ha fet els informes, jo no ho conec, però jo pregunto. L'Ajuntament s'ha beneficiat d'aquests contractes? Sí o no? Igual que s'hagués beneficiat, sigués... Però s'ha beneficiat. O sigui, sigués governat el PP. De l'empresa que ho ha fet o de la persona que ho ha fet... Hi havia que treure'ls a contratació. Que no és una raó per dir que està mal fet. Es veurà si està mal fet, les empreses que han recorregut buscaran els seus interessos, i lògicament ja ho veurem. Però de moment, Xico, feia 40 anys que hi havia una empresa d'aigua allí que se li prorrogava i se li prorrogava i no feia cap ni una inversió. Ara s'ha adjudicat, i quan ha portat a l'Ajuntament per fer inversions? Ho pots dir, ets el concejal d'Hisenda. Crec que són 12 milions, de veritat. Bé, tenia altres coses per dir, però bueno. Si és vostè molt breu, perquè tenim altres assumptes que tractar i que abordar, deixant en marge una mica Sant Antoni. En quantes inversions, lògicament, l'Ajuntament del PSOE Reinicia, que va conjuntament en el seu partit regionalista, no podia fer d'inversions. És que no hi havia un duro, l'Ajuntament. No hi havia un duro. Hi havia que començar de zero. I l'ha deixat en superàvit un pressupost com mai es havia vist per poder inversió. Repeteix el que he dit abans. Si no hagués pogut fer inversió, no ho hagués posat en pressupost. La inversió en sorretent de la policia local va anar a tres pressupostos.
I bueno, aquestes darrer any no van començar en sobre i en 4 anys no sí, ser capaços d'executar. Totes les obres públiques sabem no que falta, mai surt exactament, no fa falta dir per desgràcia, com s'ha programat en un principi. Deixem una miqueta de banda Sant Antoni, centrem-nos ara en el Consell d'Eivissa i en un tema del que ja hem parlat també aquí diverses vegades en aquest programa i que avui treu també doncs, el periòdico d'Eivissa i Formentera, que és que un informe tècnic alerta de les irregularitats d'aquests documents que impedeixen el pagament a Madiba, un tema que està enquistat, com ja reconeixia aquí la pròpia consellera del RAM, tampoc es va dur a terme la derivació dels casos dels usuaris del servei com indicaven els contractes i el que pareix que es vislumbra tot això és que Pilar Jurado, l'anterior consellera, va signar dos contractes privats que excedien de les seves competències econòmiques. També va afirmar aquí la senyora consellera en aquest mateix programa, com el vam dedicar al tema d'Amadiva, que molt probablement aquest és un tema que acabaria doncs, en els jutjats. No sé, senyor Iterlizzi, com ho veuen vostès des de Podem? Vale. Bueno, aquest tema és un tema que jo crec que s'ha de deixar bastant clar de què va, perquè si no apareix una cosa molt diferent de la que és. Aquest tema se tracta de nens, d'assistència a nens amb necessitats especials, o sigui, amb malalties, problemes psicològics i psíquics gravíssims, que abans d'arribar a Podemos al Consell d'Eivissa, la mateixa entitat, Amadiba, els hi assistia però a Palma de Mallorca i les famílies d'aquests nens, a més de tenir el drama de tenir un fill amb paràlisi cerebral o amb gravíssimes deficiències psíquiques, a més estava separat del seu fill i el servei es donava a Mallorca amb la mateixa empresa. Val? Per tant, no es tracta d'un contracte nou, sinó de la mateixa empresa que tal. L'altre contracte es refereix a menors, a nens, amb problemes de conductes greus que posaven en perill si havien de conviure amb la seva família o amb el centre de menor de tutelats del Consell, posaven en perill la seguretat dels seus companys o dels seus familiars o germans i per tant també es necessitava donar aquest servei que mai s'havia donat a Eivissa. No? Aquests contractes no van ser en absolut l'única manera d'intentar donar aquests serveis a Eivissa. Es van tenir tres vies. Una va ser aquesta, a petició de l'antic interventor, que va dir que ell, si veia un contracte firmat, amb això podria pagar, després es va jubilar. L'altra va ser a través d'una contratació pública, que és molt lenta, i aquí a més la senyora Moreno, que va ser, i no sé si encara és, però era, ha estat anomenada per part de la nostra consellera de Podemos com a cap de secció de benestar social, ho podrà confirmar, hi havia una tramitació de la contratació pública i la tercera via va ser el concert social, que es va obrir aquesta via més tard a través d'una llei balear que va fomentar i incentivar la contractació amb entitats socials. Aquí estem parlant, també vull deixar molt clar, de que és una entitat sense ànim de lucre, aquest Amadiba, en realitat és una associació de pares i mares de menors amb aquests problemes. Per tant, ningú aquí s'ha lucrat en absolut. Han set diferents maneres per intentar agilitzar allò que es veia com completament trabat i amb enormes dificultats de tramitació per part del Consell d'Eivissa. I només el Consell d'Eivissa, perquè tant el Consell de Mallorca com el Consell de Menorca, que no pertanyen a l'arxipèlag de la Polinèsia, sinó que són de Balears i es regeixen exactament per les mateixes regles, els seus interventors i secretaris generals han signat i aprovat concerts i contractes sense cap problema amb entitats socials. Mentre que aquí el criteri jurídic del nostre Consell, d'alguns juristes, que ho han trabat i bloquejat i ralentitzat, era que com que això estava una mica a mitges entre la dependència i la tutela de menors, perquè per un costat són menors, però per altres són persones dependents, i com que la dependència depèn de la comunitat autònoma i no del Consell, doncs rentar-nos les mans i que ho faci el govern. Cosa que nosaltres no podíem permetre davant de tant de sofriment i de tant de patiment d'aquests nens i el perill, i les contínues autolesions, intents de suïcidis, estem parlant de temes gravíssims que a mi em sembla una veritable frivolitat posar-la allí per mort de que, contràriament al que fa i amb tota la raó l'alcalde de Sant Antoni, un president que ha vingut a la presidència del Consell d'Eivissa només per utilitzar-lo com a contrapoder, per fer crítica al govern balear, a la legislatura anterior i per, bàsicament, emmerdar.
Senyora Moreno, vostè quin paper jugava en la seva, recordem, en la seva vessant com a funcionària? Aquí no sí. tenia vostè cap tipus d'implicació política que va venir després. Bueno, jo vaig arribar el 2016 a la conselleria i bueno, he de dir que aquestes necessitats de menors, perquè estem parlant de menors, tutelats o en situació de guarda. I bueno, hi havia un dèficit en tota la infraestructura de la conselleria. La llei obligava aquest tipus de centres tenien que estar habilitats ja a la illa des de feia molt de temps, però no hi havia. I, bueno, i es va posar en marxa pues, tota una sèrie de serveis perquè eren necessaris per als menors de la nostra illa, tant per menors tutelats, menors en acollida, menors que tenien problemes de conducta, que era un dels contractes, i menors que per les seves discapacitats greus no podien conviure en el nucli familiar. Llavors, què va passar? Què passó? En esta situació no se llegó porque sí. Es verdad que se intentaron tramitar muchos, pues lo que ha dicho el señor Perlicci, los conciertos, se pusieron en paralelo, hubo un contrato que se paró también, que se tramitó a través del departamento y el por qué se llegó a estos dos contratos, pues porque la situación se bloqueó de tal manera que supongo que la única opción que dieron a la consellera, en aquel entonces Lidia Jurado, era firmar estos contratos, que en ningún caso los firmó, que supongo que le asesoraron a que firmara estos contratos, que en ningún caso ella decidió libremente firmar estos contratos. Tengo que decir que las necesidades siguen existiendo y nosotros por ley tenemos, el Consejo Insular tiene la necesidad de tener estos servicios habilitados y creados, o darlos en contratación pública o tenerlos como propios. Pero yo me parece que hay otras cosas más importantes, hay cosas más fraudulentas que el ir a mirar pues la asistencia que se ha dado a los menores. Pero bueno, aquests serveis, tal com ens van confessar en el seu dia la gent de Madiva, la prestació d'aquests serveis tenen un cost aproximat mensual de 200.000 euros, aproximat entre 180 i 200.000 euros, i aquesta és una realitat, i és una realitat que no es pot obviar. No sé, des del Partit Popular, ara, com a òrgan de govern, què pot aportar vostè, senyor Cardona? Bé, jo poca cosa puc aportar perquè realment no conec aquest tema, no l'he viscut de primera mà. L'únic, doncs, és un tema, un cas molt sensible per l'opinió pública, igual que són tot el relacionat amb serveis socials. Crec que no és fàcil o no s'hauria de criticar frívolament, com diu el senyor Terlizzi, i d'alguna manera sí que aprofit per donar compte, fer entendre l'opinió pública doncs, el risc de les decisions polítiques moltes vegades sobre temes que estan atascats jurídicament. La dificultat de la nostra tasca en el moment que ens trobàvem en casos així i que d'alguna manera s'han de desatascar, i els tècnics de les administracions ens doncs, aconsellen doncs, que no, que estan aturats jurídicament i que no ens enviaran informes en reparo o informes desfavorables i bé, simplement doncs, que no crec que siga un tema, pues... Sí, no, solamente decir que en este caso hubo un dictamen del Defensor del Menor y de la Fiscalía General de Menores que decía que estos niños tenían que tener un recurso aquí en la isla de Ibiza y tenían que estar ingresados en un centro de las características. Exacto, porque sí. En esos momentos estos menores estaban ingresados en un centro de acogida residencial y no era el lugar adecuado para que estuvieran ingresados, porque estos menores tenían unas características, pues unos problemas de conducta que no podían ser atendidos en donde estaban. Efectivamente, hubo una situación de urgencia y de emergencia dictaminada por la Fiscalía General de Menores y el Defensor del Menor de la Comunidad de Baleares, y se actuó lo más rápido que se, lo digo a nivel técnico, lo más rápido que se pudo. Efectivamente, luego las situaciones se bloquearon y fue todo bastante tenso,
que no tenía por qué haber sido tan tenso, pero fue todo bastante tenso. Y ahora, al final, pues la opción de la firma de estos dos contratos, pues yo creo que esto lo tiene que explicar la señora jurado. Yo creo que le aconsejaron a que firmara estos contratos, no lo sé. De todas maneras, si están bien o mal, lo que hace falta es poner arreglo a todo este asunto y poner los centros en condiciones que necessita la isla d'Ibiza. Jo estic d'acord i crec que tant la senyora Rosalia com el senyor Strelitzi ho han explicat bastant bé. Crec que és un tema que jo no conec molt, però el tema nuclear d'aquest tema és atendre en aquells infants. Això sí que no ho tenim que deixar. Ho tenim per llei. Jo entenc que és un tema que potser la senyora consellera de Sanitat i Benestar Social, la Lídia Curado, no tenia competències per firmar perquè superaven el seu límit com a consellera. Hi havia demanat o bé en el president del Consell o en el propi ple per aprovar aquestes coses. Però jo crec que el nuclear del tema era atendre aquestes necessitats, que és el que realment necessitaven aquestes famílies. I un polític no pot deixar passar això esperant que se li pugui donar el vistiplau a un informe. Sí, Andrea. Jo crec que estem bastant tots d'acord sobre això, o en general. Només afegir dos punts que també ajuden una mica a entendre tot això. A finals de 2017, amb els contractes ja molt avançats, els contractes públics, oficials, per donar aquest servei, va canviar la llei de contractació general de l'Estat. Per tant, tota la feina que s'havia fet fins a aquell moment va ser tombada i es va haver de començar enrere. El risc allí era, amb el defensor del menor, justament escandalitzat amb la situació dels menors d'Eivissa, per un costat, l'entitat que no podia ni pagar els seus empleats, pensa que per poder cuidar a un menor amb aquell tipus de conductes necessiten molts especialistes, moltes persones per poder cuidar a aquell menor amb seguretat. Vam tenir episodis dramàtics, per exemple, un menor que es va intentar tirar des del quart pis del Consell per dins, saps? Perquè venia amb la família, o sigui que són temes realment dramàtics. Una altra cosa que he de dir, aquests dos contractes no varen generar cap tipus de despesa. No es va pagar ni un duro a ningú, ni representen cap tipus de bloqueig, com es diu allí per part del PP, mentint, del PP del Consell. Per què no representa? Perquè hi havia tres vies i cap de les tres encara s'ha pogut concloure, ni el concert, ni el contracte públic, ni aquests contractes que mai han donat peu a cap despesa pública. Per tant, jo no veig com pot ser il·legal una cosa que no genera cap tipus de despesa. Molt bé, ho hem de deixar aquí. Els agraeixo molt a tots quatre la seva presència avui al Bona Nit Pitiuses. La propera setmana doncs tornarem a estar aquí de nou, si vostès tenen a bé a veure'ns. Seran altres temes, altres qüestions les que abordarem aleshores al temps d'entrevista i de debat de SATEF. Moltes gràcies i bona nit. Bona nit. Gràcies. Bona nit. Molt bé. Bona nit. Molt bé.